sistema Da Vinci és un sistema que uneix els avantatges de la cirurgia laparoscòpica amb un sistema de visió 3D i una tecnologia amb braços articulats i un sistema que permet l'accés a estructures anatòmiques complexes. La cirurgia que més es fa servir aquesta cirurgia robòtica Da Vinci és el càncer de pròstata, cirurgia parcial dels ronyons, en cirurgia reconstructiva de la via urinària, a vegades malformativa, i també en els tumors de bufeta per treure tumors de bufeta o treure bufetes i reconstruccions urinàries també posteriors a la cirurgia radical de la bufeta. La cirurgia tradicional oberta, evidentment, és una cirurgia feta amb una incisió relativament gran. Aquestes són petites incisions i, per tant, el grau d'agressivitat i de recuperació física del pacient després de la cirurgia és molt més alt i, en el cas concretament de Da Vinci, estem parlant d'aquesta selecció o aquesta visió privilegiada d'estructures anatòmiques que serien impossibles de veure a través d'un sistema no 3D o un sistema de visió convencional. Estem en aquesta fase de cirurgia robòtica en la que sumem el bagatge aquest experiencial de molts anys de dedicar-se a la cirurgia amb els avantatges d'un nivell tecnològic molt important que depara bons resultats, en definitiva, també des de tot punt de vista. L'instrument està basat en dos elements. Un és la consola, on està el cirurgià, el primer cirurgià. Aquí veiem la part on està la visió binocular, que és la que porta la visió 3D. Després hi ha aquestes palanques d'accionament que el cirurgià farà servir per reproduir el que és una cirurgia. Per tant, necessitem una pinça per separar teixits, necessitem un instrument per tallar. L'acció dels diferents elements és una acció molt precisa que impedeix la tremolor del cirurgià. Per tant, aquesta és una de les també avantatges de la cirurgia robòtica Da Vinci. I després, a la part de sota, tenim unes palanques també que accionaran la càmera i que ens farà canviar de posició, viatjar a diferents llocs anatòmics, i les palanques de la dreta són palanques que ens permeten accionar diferents energies per coagular vasos sanguinis i fer determinades gestos també relacionats amb el que diem l'hemostàsia, és a dir, la pèrdua de sang dels teixits. No només millora els resultats funcionals, els pacients tenen més ràpidament una adquisició de continència urinària postoperatòria que respecte a la cirurgia convencional i respecte a la cirurgia laparoscòpica convencional, també millora els resultats funcionals respecte a la potència sexual i això és notòriament diferent respecte a l'etapa anterior en què no disposaven d'aquests elements tecnològics avançats. Es tracta que el pacient perdi el menys possible la seva qualitat de vida. La seva qualitat de vida no només és el tractament del càncer, sinó també és que afecti el menys possible les seves activitats. Quan parles d'això, i molts d'ells es posen en contacte amb pacients que ja estan operats, la percepció que és una cirurgia complexa, sofisticada o inclús a vegades experimental o de ciència-ficció ja no és així i, per tant, els pacients en general estan informats que és la cirurgia que li anirà bé o li anirà més bé per resoldre el seu problema. Per tant, normalment trien aquesta opció com a opció preferent.